Bona nit, amics, amigues, benvinguts a un nou Clar i Ras, així en la seva casa, en TVA, i com sempre, amb un tema d'actualitat, de formació, de participació, perquè quan comencen a veure vostès dades del que està cuinant-se així, per si no s'han donat compte, estem fora del nostre plató habitual en TVA, estem en el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, on ens hem vingut precisament a parlar-los d'un event especial, com li comentava, un event que atrau a milers de persones per a participar de la ciència, que no és un altre que la Setmana de la Ciència. Per a parlar, per a començar, perquè parlarem molt llarg i de molts temes, perquè són moltes les facetes que té esta Setmana de la Ciència, però per a començar tenim a dos persones bàsiques per a que tot aquest engranatge de la Setmana de la Ciència funcione, que són els dos principals organitzadors, un equip format per dues persones que es pega tot l'any treballant, pegada al telèfon, cridant i buscant a persones per a que vostès, tots els que ho desitgen, els milers de persones que participen d'aquest esdeveniment, siguin conscients del que significa la Setmana de la Ciència. Ells són Vicent Díez, que ja és un vell conegut nostre també per tots els programes, totes les entrevistes, etc. en els que has participat. Benvingut, Vicent. Bona nit. Vicent és l'organitzador, per dir-ho d'alguna forma, el cap visible de tot l'engranatge que munta la Setmana de la Ciència, però té junt a ell, per sort, imagina, Vicent, ara ens ho confirmaràs, Núria Tarrazo, que és col·laboradora en l'organització de la Setmana de la Ciència. Benvinguda, Núria. Bona nit. Bueno, Setmana de la Ciència, he comentat ara en la introducció, Vicent, que és una tasca titànica, no?, per tot el que representa, perquè són pràcticament 2 setmanes d'events, amb ponències, amb tallers, amb concursos, amb visites. Descriu-nos com és aquesta tasca d'organitzar un event d'aquest tipus. Bueno, quizás primer tenia que començar explicant què és la Setmana de la Ciència, no? És un event que va néixer a finals de les 90 en França i que va tenir tant d'èxit que la Unió Europea ho va fer seu i a poc ha anat estenent-se per tota Europa. Nosaltres estem des del 2004, però en Espanya començaria quizás 1 o 2 anys abans, és a dir, que pràcticament estem des del principi i l'objectiu és una de les missions de la universitat. La primera és la docència, la segona la investigació, la tercera la transferència, però la quarta ja n'hi ha molta gent, molts autors que diuen que és la difusió de la ciència. I aquest és l'objectiu bàsic, és a dir, treure els coneixements que hi ha en les universitats, treure-les per a que la gent es conega, perquè, com diem en el fullet informatiu, jo crec que aunque no ens donem compte, la ciència està al voltant nostre i tenim que ser conscients i a més jo crec que és clau també per a canviar la societat i quizás per millorar-la. Entonces crec que és bàsic i cada vegada té més importància. Bé, Vicent ens ha introduït i Núria ens explicarà la tasca que suposa organitzar 2 setmanes amb tots els actes que tenim previstos. La nostra tasca comença en gener i fem la búsqueda dels temes que anem a tractar. N'hi ha diverses fonts d'informació d'on podem treure què li interessa a la gent. I un és un informe que trau el FECIT sobre la percepció social de la ciència en els ciutadans. Un altre és el públic assistent d'anys anteriors que ens recomana algú. Sempre intentem buscar algun científic, alguna persona important que siga del voltant d'Alcoi o els voltants per tal de tractar aquest tema del que està investigant. Després es busca el ponent adequat al tema des que anem a tractar per a poder sol·licitar una ajuda que dona el Ministeri d'Economia i Competitivitat a través de la FECIT. Aquesta ajuda es demana sobre març-abril. Estem prou temps preparant-ho. Després ja continua la nostra labor, tornem a contactar amb ponents, reconfirmem altra vegada en els ponents la fetge, el contingut, de què van a parlar, què volen que aparega en el fullet. Després tenim un pla de comunicació en el que preparem la web, es dissenya, es posen els continguts, es demanen fotos, es posen les inscripcions, de quina manera va tractar-se. Després, enguany, com a novetat, hem fet una app
de Geoalcoy i de la pròpia Setmana de la Ciència. També n'hi ha que gestionar, buscar qui la pot fer. La premsa... Que són dos, no, en realitat. Dos apps. Que dos apps, l'app del Geoalcoy i la de la Setmana de la Ciència. Premsa, televisió, que estem ara. Després, la Setmana Jove de la Ciència ja és una cosa a part, perquè ahir ja tenim que contactar en els instituts, hem de quadrar, ells s'inscriuen, després tenim que posar-se d'acord, quin dia volen vindre, quants alumnes, quins professors, això és telèfono, telèfono i telèfono. I després també tots els professors que ens ajuden, perquè tots aquests professors tenim que parlar amb ells, dir-los com volen enfocar-ho, quins tallers, si volen canviar alguna cosa respecte a l'any anterior, si hem creat un nou itinerari enguany de la Setmana Jove, que és el de disseny, n'hi ha que contactar amb professors que vulguin implicar-se en el projecte. Després, els concursos, fins fa 2 anys no teníem cap, ara n'hi ha 4 concursos en marxa que participen gent de tercer, quart de l'ESO, primer i segon de batxiller. Bueno, hi ha moltes coses que, com estava explicant Núria, que fem, no? És a dir, no només són les conferències, que tota la informació ve en el fullet, sinó també el tema de visites guiades, tenim un cinefòrum, tenim demostracions de tot tipus, inclús enguany, a banda de lo que fem fins ara, lo típic de fem una degustació, cata, degustació de vins, l'any passat vam fer de cervesa. Enguany volem innovar i el que hem pensat és fer una degustació de licors i destil·lats, aprofitant que Alcoi és un lloc on hi ha moltes empreses que es dediquen a això. En concret, el títol que li hem posat és Saber de Sabores, i comptarem en l'ajuda en els productes de Licores 5. I això és una d'altres coses noves que fem i ja ho he dit, Núria, el tema dels concursos dels tallers, però quizás no ha comentat el tema de la Màgia de la Ciència, que també és una activitat que nosaltres li tenim molt de carinyo perquè jo crec que som de les poques universitats en Espanya que en un moment determinat vam pensar que per què no la ciència es podia també enfocar o dirigir per a xiquets, i així no ho vam fer, és a dir, ja fa anys vam pensar que dissenyar diversos tallers, en concret estan pensats per a xiquets de 6è de primària, i és una activitat que ha anat creixent i Núria es podrà dir que l'any passat van passar jo crec que més de 1.500 xiquets, no sols d'Alcoi, inclús de tota la comarca. I la perspectiva d'enguany, perquè això tenia que dir-ho, que aunque està dins de la programació de la Setmana de Ciència, no mos cap. El que fem és, la passem al gener, del 2014, la tercera setmana, i ho farem allí. Però ja t'he dit que les expectatives que tenim és de passar inclús més xiquets, passar més col·latges, ja t'he dit, no sols d'Alcoi, de tota la comarca, inclús n'hi ha col·latges d'Alacant que mos quidren, que volem muntar i nosaltres encantats. El que passa que a vegades dius, és que això jo... Si arribarà un punt que no doneu abast. No, podria estar 2 setmanes, 3 setmanes, 4 setmanes fent-ho i no passaria absolutament res, estaria absolutament ple. I, clar, nosaltres també tenim que dir, una setmana jo crec que ja està bé, i a banda d'estes dos, és a dir, que en realitat podem dir que no són 2, no és una ni 2, sinó que són 3, no? I, ahí estem, no? És a dir, moltes novetats, Geoalcoy, que és un projecte que també nosaltres li tenim molt de carinyo i molta il·lusió perquè és algo que nosaltres han creat, i no és una visita guiada com fins ara estàvem dissenyant, sinó que és un itinerari en el qual és un recorregut, la qual és flexible, la gent podrà des de les 9 fins a les 12:30 podrà començar l'itinerari durant 4 quilòmetres, n'hi ha 7 parades. No m'enrotllo més perquè segurament hi haurà gent que t'ho contarà després més en detall, no? I és una que per nosaltres li posem molt de carinyo, molta il·lusió i segurament tenim moltes ganes que sigui un èxit. Con la qual, com estàs veient, tenim coses innovadores, el que comentava Núria de la app per a Geoalcoy, però també una app, és a dir, és una aplicació mòbil o per tablet en la qual, en vez d'estar mirant la web, és una aplicació que està adaptada perfectament per l'smartphone o per la tableta, con la qual, en qualsevol moment
es pot veure eixe dia quina activitat hi ha, perquè estem xerrant de 47 activitats, no m'ho dona temps a comentar-les totes, però són 47 activitats que són moltes. Sí, però això no patiu, perquè com comentaves anirem passant poquet a poquet. Dirigits a tot tipus de públic, inclús a un públic familiar, com podria ser el Geoalcoi. I bueno, dir-te que a fetge d'avui tenim, jo crec que hi ha més d'un 50% de totes les places en general, perquè n'hi ha algunes que ja estan completes, i portem, no arriba encara una setmana que hem obert la inscripció per apuntar-se a les diferents activitats, que això sí que ho demanem, que la gent s'inscrivisca, perquè necessitem d'alguna manera també controlar l'aforo i simplement demanem que s'apunten a través de la web, que és www.semanaciencia.alcoi.upv.es, i dir que és gratuït, que quizás és algo que sempre ens oblida, és gratuït perquè darrere de nosaltres tenim el suport no només de la UPV, sinó també de l'Ajuntament d'Alcoi, que des del principi està amb nosaltres i és un patrocinador fort per a nosaltres, però és que enguany ens ha tornat a concedir una ajuda al Ministeri, és a dir, que el Ministeri, a través de la FECIC, com deia Núria, ens està apoyant, i per això nosaltres és tot, és a dir, és algú que està dient que el que estàs fent està molt bé, amb la qual cosa nosaltres estem molt contents, però és que a més, des d'aquests últims anys que hem anat d'alguna manera buscant patrocini privat, perquè al final això no sols es tracta de tindre els recursos humans, sinó també els econòmics, i també parlarem de les humans, i n'hi ha moltes empreses que estan molt agraïts de participar i patrocinar la Setmana de la Ciència. Sí, Núria, porteu, esta és la 10ª edició, un aniversari, una data important, i que a més parla molt precisament d'això, del que està aconseguint-se, perquè a més sempre parleu de novetats, Vicent, ho sabem ja, en la qual pareix que mai vos acaben les idees, no? Sempre esteu contínuament evolucionant en aquest tema. Sempre, quan algú ens diu alguna cosa o se'ns ocorrís, diem, per què no? És més temps per a nosaltres, però és que la gent realment ho agraïs, veus com quan apleguen les 7 ja n'hi ha gent a la porta, es plena tot, i per nosaltres és una satisfacció molt gran que en setembre ja n'hi ha gent que quire per telèfon a veure quan anem a llançar-ho, que vol ser el primer, i sempre estem intentant buscar novetats perquè la gent continuï venint i continuï interessant-se per els temes que volem tractar. Vicent, no sé si noteu que són cada volta més aquestes persones, perquè no deixa de ser curiós, no? Que inclús antes de que vosaltres llanceu el que és una nova Setmana de la Ciència o parleu en profunditat del que és això, ja teniu algú que està interessant-se per el que va ser, no? Sí, bueno, jo puc dir-te que inclús, com a anècdota, inclús persones que s'han equivocat de setmana i venen una setmana abans de que se comença la Setmana de la Ciència, ja vol dir-se que n'hi ha inquietud, no? I això per nosaltres ens motiva molt, no? I d'alguna manera ens està reforçant per a continuar. I en relació amb el que deia Núria, per exemple, enguany, en un moment determinat, farà un mes, inclús el Radioclub Comarcal d'Alcoi ens diu, escolta, nosaltres volíem participar en la Setmana de la Ciència. Com diu, i per què no? Per supost. És que nosaltres volem ensenyar el que fem. Per això està la Setmana de la Ciència. Perquè una cosa que nosaltres sempre hem tingut present és que aunque en la universitat es genera el 80% del coneixement, no sols estem nosaltres, n'hi ha gent que, aunque no genere coneixement, sí que el difundís. I aquí en Alcoi, afortunadament, tenim una red d'associacions, però de tota la vida, no?, que n'hi ha gent molt apassionada jo vull comentar que l'Associació Astronòmica d'Alcoi és gent molt apassionada pel tema, és gent que sap molt, que no sols està amb nosaltres, sinó que està tot l'any fent activitats, nosaltres volem tindre-la amb nosaltres i volem recolzar-la perquè és un paper impagable. Entonces, ells ens diuen, per exemple, les equips, enguany hi ha una observació astronòmica, i no és el primer any, és que lleven pràcticament des del principi, però altres anys ha sigut Isurus, enguany és el Radioclub Comarcal Alcoi,
i inclús les propis, bueno, tenim diverses sedes que ja us ho comentaran, i en cada una de les sedes pues, també fem diferents activitats, fundamentalment pues, han fet ponències i allí els propis ajuntaments pues, també ens ajuden molt, no? Con lo qual, al final, el que volem és comptar no sols en nosaltres, sinó en els diferents elements que hi ha en la societat i que es dediquen a la difusió. Per això per nosaltres és molt important i volem que estiguin amb nosaltres. Núria, inestimable aquesta col·laboració, no? Per part, a més, de, per exemple, associacions que tenim així en Alcoi i en les comarques, que a més és una cultura molt arraigada així, no? L'associacionisme. Important aquesta col·laboració i més tenint en compte la capacitat econòmica que requereix un esdeveniment d'aquestes característiques, que per això teniu les ajudes ministerials, etc., que reconeixen el vostre treball. Com ha dit Vicent, nosaltres comptar en les associacions és un luxe perquè ells, qui més que ells, van a saber del tema en concret del que anem a parlar i ens presten els equips i que vulguin transmitir al resto de la societat què és el que estan fent, què és el que està fent-se, què pot aportar un ciutadà a aquesta associació, per què no? Pot ser que no la conegues. Per a nosaltres és un suport per a continuar comptant en diferents associacions, inclús en empreses que també ens ajuden i que els ciutadans tinguin la ciència a l'alcance de la seva mà. L'any passat, per exemple, va ser una associació d'escacs d'Alcoi. És a dir, que sempre, cada any, intentem que participen, gent que estarà en aquest moment no participa, que estiguin amb nosaltres. I ja t'he dit, nosaltres sempre ho hem tingut clar i el resultat està ahí. Vicent, a 4 dies, pràcticament, escassos de començar la Setmana de la Ciència, què és el que vos passa a vosaltres per dins? Esteu nerviosos o ja no sé si és per costum? M'imagino que en el cas de Núria no serà així tant, no? Però en el teu tal volta sí. Bueno, jo també. Home, quan s'aproxima una setmana o 2 setmanes d'aquest tipus, la veritat és que la nostra activitat és frenètica, és a dir, estem treballant tots els dies pel matí, per l'esprà, perquè hi ha moltes cordes que enllogar, no? I entonces tens que estar al 100%, entonces tenim molta tensió, però és una tensió que com veiem que n'hi ha molta gent que no sols som nosaltres, evidentment, és a dir, perquè això sense els professors que estan darrere o els mitjos que té la UPV no podrien fer, con lo qual això també n'hi ha que dir-ho, és a dir, que ja no sols som nosaltres, sinó que les activitats sense els propis professors de la universitat que col·laboren amb nosaltres seria impossible. I jo crec que tot el món que estem així, és a dir, absolutament tots, és gent que és apassionada per el que fem i per això, i per difundir-ho. Con la qual per nosaltres ens ho fa més fàcil, no? Dins d'aquesta sobrecàrrega de treball que tenim, però la veritat és que, així i tot, nosaltres estem cansats, però estem molt contents, no? Perquè no estem soles. Perfecte. Núria, ja hem parlat de que la Setmana de la Ciència contínuament va evolucionant, van afegint-se coses, van millorant-se coses, van aconseguint-se diferents ponents. Quin ha sigut, per exemple, o què ha sigut el més difícil que us ha costat organitzar en esta Setmana de la Ciència? Pense que és tan concret l'activitat de GeoAlcoi ha sigut molt complicada perquè participa molta gent experta que sap molt i que, com sabeu, n'hi ha 7 parades. En cada parada n'hi haurà una explicació, n'hi ha que coordinar, gestionar a la gent, n'hi ha que veure què es posa, què no es posa, tot això, un grup gran de treball per tal de coordinar-lo i que cadascú parle de lo que té que parlar ha sigut molt complicat i trobar gent experta en aquests camps també ha sigut... Està sent, no? Perquè encara estem ultimant coses i estem fent-ho, però torna a dir, la veritat és que quan llences una idea d'aquest tipus, evidentment, soles no vas a fer-la, però quan comences a tocar portes i tot el món està dispost, està clar, és a dir, n'hi ha que fer-ho i n'hi ha que fer-ho i la veritat és que el resultat és espectacular, és a dir, qualsevol idea que algú té, en seguida la posem en marxa
com el tema de l'aplicació mòbil, i a més, bueno, com estem a la universitat, pues, a nosaltres resulta relativament fàcil, no?, posar-ho en marxa, i la veritat és que és la més complicada que han tingut perquè van haver més de 20 persones, que són moltes, no?, entre expertos, monitors, i a més n'hi ha que coordinar-se en l'Ajuntament. Evidentment, pues, anem per el trajecte en part passa per una carretera, amb la qual cosa n'hi ha que coordinar-se en l'Ajuntament i en la policia local, etc. I, bueno, pues, però ja t'he dit que tot el món ens diu que sí, avant, i bueno, pues, això ens ajuda, no? Com que sigui una tarea difícil i complicada, pues, està ja programada i volem que tinga èxit, perquè la veritat és que s'ho mereix. Vicent, i ja a modo de conclusió, si us pareix, ho comenteu els dos, perquè a lo millor és un poc prematur també tenint en compte que encara no m'ha començat la Setmana de la Ciència, no? Però considereu que teniu encara marge de millora, que es pot anar a més? Bueno, més seria ampliar-la més dies, no? Perquè la veritat és que ja més en menys no es pot fer. És a dir, aquestes 47 activitats en tanta gent que hi ha que coordinar, i viatges, i no xerrar de viatges, hotels, i bueno, estem nosaltres dos, però ens oblida comentar també que tenim una altra persona en l'equip, que és Rosana, que no ha pogut estar, que és la que lleva la part tècnica administrativa, que és la tercera persona, no?, de l'equip, i ella és la que s'encarrega de tota la logística, i no, clar, no es veu, no?, però això n'hi ha que fer-ho, és a dir, n'hi ha que anar a replegar les ponents, n'hi ha que contactar en ells, i és una part que no es veu i també és molt important. Núria, tu per acabar, creus que teniu encara marge de millora, que això va més? Jo, des del meu punt de vista, penso que sempre es pot millorar, que està clar que n'hi ha moltíssimes activitats, però crec que queden molts temes que abordar en quant a ciència, en quant a visites guiades, i la gent ens ho demana, així que no desistirem en fer més coses, no? No sé si fer més coses per el temps, però millorar-les sí, evidentment. Ahí també hi ha sempre, evidentment, tot es pot millorar, però ja t'he dit que és que més en menys és complicat, Perfecte. Molt bé, Vicent Díez, Núria Tarrazo, dos dels principals organitzadors, perquè, clar, evidentment, com dieu, vosaltres teniu pràcticament tot l'equip de la UPV ací al COE col·laborant, no? Ha sigut un plaer tindre-vos ací. Nosaltres anem a seguir parlant de més Setmana de la Ciència perquè ja n'hi ha molta tela per tallar, i desitjar-vos el millor de part de TVA en esta Setmana de la Ciència, que vagi tot rodat, encara que no cap dubte, en la tasca que desenvolupeu. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tu. I vostès continuen així amb nosaltres perquè encara ens queda, com li dia als nostres convidats, molta tela que tallar i molta Setmana de la Ciència de la que parlar amb els diferents vessants que tenim preparats per a vostès. 5 minutets i tornem. Fins ara.